I continua en coma la dona que ahir va ser tirotejada al cap per la seva exparella a la ciutat alacantina d'Elda. Està hospitalitzada en estat de mort cerebral. I aquest és el minut de silenci que s'ha celebrat avui a l'Ajuntament de la localitat. Els fets van tenir lloc ahir capvespre quan la dona de 28 anys recollia el seu fill de només 4 anys a l'escola. La seva exparella, que un dia abans el jutge havia deixat en llibertat després d'incomplir una ordre d'allunyament, anar a l'escola a cercar-la i li disparar 5 tirs al cap davant del nen. Després es va suïcidar.